Compromís? Bé, Compromís votarà a favor, però perquè creiem en el que seria el tema de l'estalvi energètic. Però voldríem cridar l'atenció sobre alguns detalls. El 59% dels espais il·luminats, només el 59% dels espais il·luminats, segons el que parla la memòria descriptiva, complís els requisits de nivells d'il·luminació aplicables segons llei. El 100% dels espais il·luminats, en els quals és exigible un valor d'uniformitat, incomplís aquest valor marcat per la normativa. S'observa que no hi ha contractes sense discriminació horària, hi ha contractes amb excés de potència, hi ha contractes que es podien millorar possiblement a través d'altres proveïdors, especialment amb les grans empreses. Després hi ha detalls com ara que n'hi ha variades 760 lluminàries, 760. N'hi ha per estalvi tancades 668, és cert. Després, com a anomalies detectades, es parla que el 100% de les bateries de condensació són obsoletes i estan en mal estat, 100%. Se parla de que el 78% de les preses de terra són incorrectes i el 100% dels difusors de llum estan bruts o en mal estat. Què es pot desprendre d'ací? Que no hi ha hagut ni manteniment ni neteja i que la gestió econòmica derivada del que seria l'enllumenat públic exterior ha sigut, no dic nefasta, inexistent. És a dir, la gestió econòmica i política derivada del que seria un recurs públic importantíssim, perquè estem parlant quasi bé d'un mig milió d'euros, ha estat francament desatès, i a les proves me remito, és a dir, no hi ha hagut en cap moment cap tipus de pla de manteniment, i ho diu la memòria descriptiva. No obstant això, Compromís per Aldaia votarà a favor.